Si som el que som, ha estat gràcies a que hem obert l'escola a altres centres. No es pot quedar el nostre projecte tancat dintre de la nostra escola, això s'ha d'obrir i hi ha d'haver molta més gent que participin d'aquest projecte perquè si només som nosaltres sols acabarem morint-se. Doncs quan hem arribat a l'escola hem començat a voltar per tot l'edifici, començant per educació infantil, passant pel primer cicle, el segon cicle i arribant a l'edifici de secundària. Llavors hem pogut anar veient realment com els nens interactuaven amb material divers. La motivació més gran de treballar d'aquesta manera és l'alumne, és veure que l'alumne està aprenent i que està motivat i que té ganes de venir a l'escola. No té res a veure aquesta manera de treballar amb l'aprenentatge tradicional que hem estat acostumats fins ara. Una de les parts molt importants és poder parlar amb tots els mestres que ens trobem aquí, no? Aquest acompanyament és el que a tots ens donarà forces per tirar endavant aquest projecte en el qual ens hem embarcat tots junts. És una riquesa pels nens i pels mateixos mestres, perquè tant per preparar l'entorn d'aprenentatge com en el moment que els nens fan descobertes de coses que nosaltres a vegades tampoc no sabem. Clar, és molt enriquidor per totes les bandes. Els nostres nois i noies no necessiten saber moltes coses, però necessiten saber resoldre'n moltíssimes. Problemes de contaminació, problemes d'energies, la immigració, el xoc de cultures. Són reptes que sí o sí se'ls trobaran. El món laboral també ha canviat, ja no és el món laboral d'abans que un s'especialitzava. Han de saber treballar en equip, han de saber posar esforç, han de saber estratègies, han de tenir dot d'organització. I aquestes són les bases que volem consolidar per arribar al que en aquest moment només és el 50% i que quan hi arribem tornarà a ser el 50%. Tenir l'oportunitat de visitar escoles com aquesta, aprens que això és possible i que això existeix i que això té el seu fruit si a darrere hi ha un bon treball i sobretot un treball en equip. Això sí que és fonamental.